El nou web de Barcelona inclou la renovada pàgina de mobilitat Com s'hi va, pensada per facilitar encara més els desplaçaments per la ciutat, millorant i ampliant els serveis existents. La principal novetat és el motor de planificació de rutes, que té una visió conjunta de la mobilitat a Barcelona i que inclou tots els mitjans possibles i totes les companyies que operen el transport públic. A més, té un esperit supramunicipal i no es limita només a Barcelona, sinó que inclou també la seva àrea d'influència per poder donar servei a qui es desplaça a la ciutat des d'altres municipis. La ruta suggerida es pot complementar amb una llarga i ampliada llista d'informació extra. Entre molts altres exemples, permet veure un mapa de totes les línies de transport públic, mostrant el temps de pas real de busos i tram, l'estat actual del trànsit, les àrees verdes, blaves i de càrrega i descàrrega, els carrils i punts d'aparcament de bicicleta o les escales mecàniques per a vianants a barris de muntanya. Aquest espai, a més, es pot personalitzar i permet a cada usuari crear un perfil propi on pot guardar els punts d'interès i les darreres rutes cercades.